el programa Youth busca joves d'entre 18 i 31 anys amb talent i idees de projectes amb base tecnològica. I Youth és un projecte que precisament fomenta aquesta contraposició entre l'experiència i l'alegria, la il·lusió que té un jove quan comença la seva carrera. Necessitem joves crítics amb tot, persones que s'informin, que avaluïn, que analitzin i que portin propostes. Necessitem això, aquest país necessita això. Em dic Sergi Garcia, sóc un dels 3 fundadors del projecte Promo i ens acaben de donar el tercer premi del programa d'emprenedors de Youth. Som en Bernat, en David, en Pau i en Martí i som Cinetour. Som els segons premiats de l'edició Youth 2014. Em dic Marc Carreras Bernada, sóc el guanyador del programa Youth Girona amb un projecte d'emprenedoria de millora d'instal·lacions solars tèrmiques. És envoltar-se de tot de gent que ja té aquesta experiència, que ja ha passat per molts dels problemes que jo em trobaré en aquest futur. Ens feien veure les coses de diferent manera que la veiem nosaltres. Els primers clients els hem d'afrontar com una inversió. I a més, els hem d'afrontar com que això ens porta coneixement. Si realment voleu muntar alguna cosa, almenys que no sigui per al retorn financer, ho heu de fer perquè ho porteu a dintre i aquesta és l'única raó que us ha de fer ser emprenedors.